Jo volia, en primer lloc, donar-vos les gràcies a tots els que esteu aquí, a les institucions, als representants institucionals, perquè jo crec que la presència de tantes institucions aquí mostra, ja sé, Edgar, que tens en aquest matí, a més, era el teu moment per dir-ho, però mostra que tot Barcelona és Barcelona i que qualsevol cosa que passa a Barcelona és una cosa de país i que tot té i tot hi mereix la mirada, la presència de totes les institucions. Per tant, gràcies, president del Parlament, gràcies, consellera, gràcies, diputats, gràcies, regidor, gràcies, consellers del districte, gràcies també a tots els ciutadans que a més esteu aquí després d'un any molt dur per Nou Barris i per tota la ciutat, però jo crec que especialment per Nou Barris. Ha sigut un any que heu mostrat molta resiliència, compromís també el fet d'estar aquí. Crec que Nou Barris ha patit especialment la pandèmia. L'ha patit perquè té mancances, i això sí que ho hem de dir. Té mancances i les hem de reclamar. Jo represento aquí tots els grups municipals, vull dir que no vinc a fer un discurs polític, represento tots els grups municipals que tenen representació a Nou Barris, però crec que tots estarien d'acord en recordar avui que Nou Barris necessita compromís institucional al màxim, que Nou Barris necessita una redistribució dels pressupostos equitatius, pensats i fets amb criteris socials, que Nou Barris necessita recursos per vèncer les necessitats econòmiques, per acabar amb l'atur, necessita sobretot una aposta molt valenta per l'educació, per acabar amb l'abandonament escolar i necessita que qualsevol engruna cultural que hi hagi en aquest racó de ciutat se li doni suport, perquè en qualsevol engruna a Nou Barris floreix i els propis són un exemple que porten 100 anys quasi i 25 fent aquest acte. Volia agrair als propis l'organització d'aquest acte de memòria, de reivindicació sobre una identitat col·lectiva i plural que jo crec que cada vegada ens fa més ser un poble universal. L'11 de setembre és una oportunitat per recordar, per reivindicar. És a més, des de fa 20 anys, un dia que ens recorda la complexitat i la gravetat del món en què vivim. I això ens fa encara molt més responsables des de qualsevol lloc de la ciutat, però sobretot dins d'un espai com aquest. Responsables perquè hem d'exigir-nos a nosaltres, les institucions i cada un dels ciutadans a la seva manera, que ens hem d'exigir construir aquest món millor que volem, ens hem d'exigir fer aquest país que volem, ens hem d'exigir la qualitat democràtica que volem i en això tenim molta feina per fer. Quim, felicitar-te per estar aquí, agraïda que estiguis aquí, contenta que estiguis aquí i espero que un acte com aquest ens recordi que les coses no acaben, que encara aquest país necessita molta qualitat democràtica per guanyar, que hi ha moltes coses a canviar i moltes coses a conquerir. Dit això, gràcies a tots, bona diada, bon Nou Barris, visca Nou Barris, visca Barcelona.